Ateus de Catalunya és l'objectiu del que anem a parlar avui. El senyor Marcet, benvingut. A veure, benvingut i diria Déu vos guard. Bé, no hi ha cap problema. És una forma de benvinguda, com qualsevol altra, que està arrelada socialment i que, per tant, hem d'entendre en aquest mateix sentit que l'estàs expressant tu. O sigui, no direu allò, no se us escapa de tant a tant allò, fins demà si Déu vol. Bé, adéu. per què no? Per què no? Evidentment, hi ha altres expressions que poden fer-se servir per aquestes mateixes frases, però bé, en principi són expressions populars ben arrelades que tampoc tenen més transcendència. A veure, la nostra cultura incorporar elements de la religió igual que incorporar elements d'altres contextes, no? I tampoc crec que se l'hagi de buscar... Hem de fer una distinció entre agnòstic i ateu. Sí. Agnòstic, moltes vegades la gent diu, no, és que jo no crec, soc agnòstic, que és la definició. Ateu sembla que hi hagi un pas més endavant, no? Sí, probablement es pot entendre un d'aquesta combat manera. una mica més... Probablement es pot entendre d'aquesta manera. A veure, jo en principi penso que s'ha de distingir entre el que són creients, o sigui, persones que creuen en una fe determinada, que pensen que hi ha una existència d'una transcendència, i no creients. En aquests no creients jo englobaria tant agnòstics com ateus, però ben bé no són el mateix. Podríem distingir-los en un primer moment dient que els agnòstics són aquells que, després d'haver analitzat la realitat, arriben a la conclusió que no es pot afirmar si existeix o no existeix Déu o una transcendència, mentre els ateus són aquells que pensen que hi ha prou elements per pronunciar-se sobre la qüestió i que opinen que, efectivament, no hi ha raons per considerar que hi ha aquesta transcendència. Ara imaginem que sóc Sant Tomàs i començo a dir, home, anem a fer les proves de l'existència de Déu, comencem a veure l'ordre universal de les coses, per què no ens cau la lluna a sobre, per què no som xuclats pel sol, per què hi ha aquest equilibri? Tot això és física només? Sí, nosaltres pensem que sí. A veure, hi ha una tendència general a pensar que les coses que ens pertoquen als homes es poden fer extensibles a tot. No? Hi ha una mena d'antropomorfització de les coses. A veure, nosaltres pensem que hi ha lleis humanes i pensem que podem dirigir en certa mida el curs dels aconteixements. I per això fem una extensió pensant que si hi ha un ordre natural ha d'haver-hi alguna mà que l'hagi establert. Quan nosaltres pensem que això pot explicar-se senzillament per les lleis de la física i de la matèria. Que no cal que hi hagi aquesta mà darrere que posi en ordre... El que els maçons deien el gran arquitecte de l'univers. Bé, en el fons, els maçons en aquest sentit potser estarien més a prop del pensament religiós, no? Diguem que els maçons, una de les normes per entrar a la maçoneria era creure en el gran arquitecte. Els maçons en aquest sentit mai han sigut ateus. Clar, si tu creus en el gran arquitecte que t'ha fet això... Sí, pots donar-li diferents interpretacions, però al fi i al cap estàs pensant en una transcendència, no? No et desitjo ni molt menys cap mal, ni cap mal de ventre, ni que et portin a la UBI, ni que tot això. Però imaginem que ens trobem a les portes de la mort. Què es fa? Sembla que quan un està a les portes de la mort tothom d'alguna manera diu ai, ai. Aviam, nosaltres això ho entenem. Vull dir, és una qüestió molt comprensible, no? Davant de determinades pors, davant de determinades situacions, és lògic que la gent dubti de certes opinions i intenti trobar una forma de perpetuar-se més enllà de la mort, no? És un sentiment lògic perquè, en el fons, el que reflecteix és la debilitat dels homes, no? Però també pensem que afrontar la realitat amb determinació és un signe de maduresa, no? I si realment pensem que no hi ha cap raó per creure que hi ha una realitat més enllà, bé, la nostra tasca ha de ser assumir-ho i intentar fer-ho compatible amb la nostra vida, no? És el punt de partida, entenem nosaltres, per poder realment donar respostes coherents als problemes de la societat i de l'home. Hi ha alguns moments, potser no li passa a tothom, no? Però allò, s'ha mort un amic, hi ha silenci, entres en una església fins i tot, no? Que a sobre bé, ja no diré una visió sobre el que seria la creença a Déu, però sí un desig d'espiritualitat. No l'has sentit mai? Aquest desig es pot interpretar de moltes maneres. A veure, aquest desig d'espiritualitat o aquesta sensació d'espiritualitat hi ha gent que ràpidament la projecta cap a una realitat transcendent, però en canvi podem entendre-la també en un sentit de comunió amb la resta dels nostres semblants, vull dir, amb la resta de la nostra comunitat. La podem projectar
cap a altra mena d'ideals, no? Per exemple, el de solidaritat amb la resta dels nostres semblants. El fet de ser ateu no implica... Clar, no implica que no tinguis opinions en altres qüestions ni que no tinguis una raó per fer coses en aquesta societat, en absolut. El bé i el mal, el que és correcte i el que no és correcte, la solidaritat i la insolidaritat, això segueixen sent... Són conceptes que segueixen existint en el món dels ateus. El que passa que probablement no els interpretem de la mateixa manera que els pot interpretar un creient. En primer lloc, el primer terme que citaves, que era el del bé i el mal, per exemple, els ateus han donat diferents interpretacions d'aquest fenomen, no? Jo personalment, i això és una opinió molt personal, penso que el bé i el mal en sentit absolut no existeixen. Vull dir, penso que tots els valors sempre són relatius a una sèrie de premisses que podem marcar, a uns paràmetres, en definitiva, no? A partir d'aquests paràmetres, com poden ser, per exemple, aconseguir una convivència social on tots ens puguem realitzar d'una forma satisfactòria, és quan podem començar a definir aquests paràmetres, per exemple, el bé i el mal, no? Però no crec que existeixin a nivell absolut, independentment del context en el qual es materialitzen. Una raó per corroborar això bastant directa seria el fet que els paràmetres del que està bé i el que està mal han variat al llarg del temps, i d'una forma bastant evident, a més. Tot i això, clar, hi ha una tendència a dir l'ateu de Catalunya contra qui va? Contra el representant de Déu a la Terra, és a dir, contra tot el que seria la religió organitzada, no? Com a tant que organització. Podria ser una interpretació. Ara, pot existir una religió sense capellans, sense fatillers, sense imams. És a dir, algú que digués jo tinc una relació amb el món que m'envolta, aquesta relació bona, una relació espiritual, no? I intueixo simplement l'existència d'alguna cosa que em dona aquesta força. I això, clar, m'impedeix ser ateu, perquè en el moment en què jo tingui el dubte sobre l'existència de Déu, no puc dir que soc ateu. Ara, no m'interessen intermediaris entre aquesta... Sí, de fet, si t'hi fixes, aquesta és la tendència que està donant cada vegada més la nostra societat occidental. Vull dir, hi ha un procés de secularització evident en el qual les persones es van distanciant cada vegada més de les confessions religioses organitzades. Les persones occidentals. En certa mida, sí, sobretot a Occident, no podem fer extensiva aquesta reflexió a tot arreu. Més aviat la tendència és la contrària. Sí, potser, sobretot en algunes zones, sí. Però bé, aquesta és una realitat. Per un cantó, les persones s'estan distanciant de les confessions organitzades i, per l'altra banda, nosaltres, des del punt de vista d'ateus de Catalunya, sí que pensem que hi ha també una tendència a cada vegada deixar de creure més en aquest tipus d'interpretacions de la realitat. Tot i així, penso que no és un fenomen tampoc exclusiu d'aquí de Catalunya, penso que és de tot Occident, inclús ha estat recollit per alguns autors importants. Recordo recentment un llibre d'André Glucksmann que parlava precisament de la tercera muerte de Dios, que feia referència a aquest fenomen, no? Aquí en aquest butlletí d'informacions número 6, Ateus de Catalunya, publica una enquesta realitzada per una fundació amb un nom tan poc sospitós. Fundació Santa Maria vol dir que no és d'Ateus de Catalunya, és evident, no? Recollida pel periòdico, en el qual posa de manifest una forta davallada dels valors religiosos. Diu, creients en Déu, des del 81 fins al 2000 hi ha hagut efectivament una davallada important. Es considera que hi ha 540.000 persones, és el 9% de la població de Catalunya, que es declara obert i explícitament atea. Has de descomptar aquí a tots els nens i joves, el qual dir són 540.000 persones adultes que entenen el que se'ls diu. Creuen en una altra vida cada vegada menys, creuen en el cel cada vegada menys, creuen en el pecat, això vaja, davallada total. Van a l'església regularment, tampoc. Això suposo que la Fundació Santa Maria, en el moment que va donar aquest informe a les autoritats eclesiàstiques, devien dir, estem fracassant. De fet, és una enquesta europea de valors, no és una enquesta encarregada per les institucions eclesiàstiques, que es repeteix cada 10 anys. Llavors, si es fa un seguiment de com han evolucionat aquestes enquestes, es veu que aquesta davallada és continuada. Llavors, bé, el que puguin haver opinat les institucions religioses quan han vist l'enquesta, evidentment ho desconeixo, no? Però l'enquesta el que fa és posar de manifest una realitat social i com a tal el que penso que ha de ser reconeguda i, en tot cas, valorada adequadament per cada organització. Com s'interpreta, doncs, que hi hagi una... Perquè, clar, això està preguntat a una població eminentment catòlica, que hi hagi un reflux d'aquestes creences, d'aquests valors, el cel, el pecat i la praxi dominical, si més no, i que en canvi vagin emergint altres moviments religiosos
de sospitosa o de novedosa aparició. Prefereixo testimonis de Jehovà, esglésies evangelistes i aquestes coses. Jo penso que, per un cantó, hem passat d'una situació gairebé de monopoli religiós per part de l'Església Catòlica a una situació de més llibertat, en tots els sentits, religiosa, però també llibertat d'opinió, llibertat de pensament. Això fa que, per un cantó, les persones puguin analitzar més informació, no solament la que li arriba d'un origen concret, i, per tant, plantejar-se altres possibilitats. Això podria explicar, per una banda, la proliferació d'altres religions, però també, per altra banda, ens dona a entendre el per què en aquests moments pot haver-hi un col·lectiu suficient de persones sense creences religioses que comença a trobar mecanismes per arribar a la societat, que fins fa molt poc no existien. Ara, quan hi hagi aquesta, ja veurem, aquesta diversitat de religions, però hi ha una cosa que els preocupa molt a l'Església, que és el subjectivisme, la forma aquesta en què a poc la gent creient, catòlica, davant de les dificultats que els hi proposa moltes vegades el Sant Pare, van fent-se una fe una mica de bricolatge. Aquí, en un article que poseu, diu altre cop contra l'ús del preservatiu. Clar, per una dona, per exemple, creient i practicant i religiosa i que ha estat educada en una determinada fe, quan li comencen a posar tantes dificultats, la gent diu, mira, li faré cas fins aquí i això m'ho monto jo a la meva manera. Bé, aquí el que es posa de manifest és una de les contradiccions típiques de qualsevol religió. Les religions parteixen d'uns dogmes que moltes vegades estan originats en un moment històric i en un context social determinat. El món evoluciona, el món canvia, es donen situacions noves, contextes nous. Aquests dogmes en els quals es basava la religió en un moment històric poden no donar respostes satisfactòries a les noves condicions que s'han generat. En aquest context ens trobem ara, en aquests moments, una societat occidental on es valora molt la llibertat, on tenim moltes possibilitats tècniques al nostre abast, en la qual determinades religions o determinades confessions, per distingir una mica el que és la religió estrictament del que és l'organització religiosa, segueixen pretenent, moltes vegades, mantenir uns dogmes una mica anacrònics. Què passa? Que aquí es produeix un desajust entre les necessitats socials de les persones, fins i tot dels creients moltes vegades, i la realitat. I aquí és on es posen de manifest aquestes contradiccions. Anem a curiositats de com es formen ateus a Catalunya, perquè clar, tu pots tenir un afany evangelitzador i anar a terra d'infidels i convertir-los a tots, però clar, en aquest moment, en un lloc com és Espanya, on hi ha llibertat de confessions i on pel fet de no ser catòlic practicant, ni molt menys, no passarà res, la constitució d'una associació que es digui Ateus de Catalunya, dius, per què serveix això? Sí. Bé, a veure... Perquè clar, hi ha poca cosa a parlar per entendre'ns. Vull dir, si tu ets un ateu i jo sóc un ateu, som ateus, sí, i què més? No cal parlar de gran cosa més, no? Per aquesta regla de 3 podries dir que dues persones que sí tinguin una tendència política no tenen res a parlar, o dues persones que tinguin una mateixa religió no tenen res a parlar. Però hi ha un objectiu final amb això. Sí, evidentment que hi ha objectius. En primer lloc, la creació d'una organització com aquesta es deu a la voluntat de reunir els ateus en un fòrum comú que fins a aquest moment no existia. Hi ha moltes persones, com hem vist per les enquestes i altres enquestes encara donen valors superiors, que es declaren obertament atees, però fins ara estaven una mica disperses, no? Eren molts però dispersos. Això què vol dir? Que si no tens una organització mínimament estructurada, és molt difícil arribar a la societat. Aleshores, durant molt de temps s'ha estat donant una mica la imatge de que el nostre país era pràcticament de forma monolítica religiós, era de forma monolítica catòlic, i això probablement no respon a la veritat. És evident que hi ha molts creients i hi ha molta gent que és catòlica, i nosaltres no tenim cap afany de fer-los canviar d'idees. Vull dir, no és aquesta la nostra pretensió. La nostra tasca, en aquest sentit, no és proselitista. Els ateus no tenim cap interès en que hi hagi més ateus. No en guanyem res, per dir-ho d'alguna manera. El que sí que volem és poder expressar les nostres opinions socialment, i pensem que la manera de poder-ho fer és precisament creant una associació que permeti defensar els nostres drets igual que ho fan els altres. Vosaltres esteu convençuts que en algun moment o altre de la vida hi ha algú
que es converteix en ateu. Vull dir que l'ateu neix una mica per generació espontània. Ningú no n'ha tallat i li sigues ateu. I aleshores aquest home diu, ostres, soc ateu, en un món de creients necessito un lloc de refugi. Sí, més que de refugi, jo diria un lloc on pugui trobar-se a gust i on pugui trobar-se que no és un peix fora de l'aigua, per dir-ho d'alguna manera, no? Que no és un bitxo raro, que moltes vegades, per la mateixa pressió social que es produeix, la gent tendeix a, bueno, no dir-ho, anar fent, i fins i tot a amagar-ho en determinades casos. El grau de laïcitat al que ha arribat la societat catalana, per exemple, fa que fins i tot els candidats a les eleccions no se'ls pregunti mai sobre la seva praxi religiosa. És més, s'oculta. Algun dia en veus algun amb alguna missa funeral que va combregar i dius, mira, aquest és un practicant, però en principi no es pregunta això. Clar, la figura d'ateus de Catalunya fa que sigui la seva manifestació políticament incorrecta i que la gent digui, jo també passo d'aquest tema, però d'aquí a alinear-me amb ateus de Catalunya em marca molt més que no pas mantenir-me en aquestes dues aigües de la discreció. Sí, de totes formes, has fet un parell d'esments que penso que no són del tot exactes. Per un cantó, dius que la gent no té massa problema, o m'ha semblat entendre que la gent no té massa problema en identificar-se religiosament. Bé, jo encara no he sentit, a hores d'ara, cap polític, ja no a Catalunya, sinó a Espanya, declarar públicament que és ateu. Bé, però això és veritat, no hem vist a ningú que es declari ateu, però tampoc hem vist grans ostentacions de pràctica religiosa, no? Bé, jo crec que això no és del tot exacte, perquè si recordes una mica, hi ha hagut fins i tot alguns càrrecs importants, com poden ser ministres del govern a nivell nacional, o en determinades comunitats que els càrrecs, que teòricament són en representació del poble, es juren davant de la Bíblia i davant d'un crucifix, quan probablement ho seu hauria de ser-ho fer aquests juraments davant, o les promeses davant de la Constitució, o davant de l'ordenament jurídic en virtut del qual han estat escollits per representar els ciutadans. Això és veritat. Teniu, a més, Ateus de Catalunya, a més d'aquest butlletí, unes planes web que deuen ser molt sucoses, Sí. De fet, la pàgina web de l'associació és bastant simple de recordar, és www.ateus.org, i bé, allí trobareu més informació pels que estiguin interessats en ampliar-la. I ens demostrarà, a més, que el fenomen aquest Ateus de Catalunya no és una cosa estrictament local, sinó que hi ha una llarga tradició a tot el món. Sí, a veure, podem dir que a nivell català és la primera experiència en aquest sentit, que es tira endavant, però organitzacions atees n'hi ha, jo diria, arreu, com a mínim del món occidental. En altres indrets ja no és tan freqüent, però bé, als Estats Units hi ha centenars d'organitzacions que es declaren atees. Altres països europeus, com França, Anglaterra, Itàlia, podríem parlar àmpliament, Alemanya, etc. Hi ha bastantes organitzacions, a més bastant nombroses i bastant ben estructurades. En la vida privada, moltes vegades, en els petits rituals que tenim, un naixement, un bateig, una boda, algunes vegades s'ha donat el cas, a mi m'ha passat, per exemple, de casar-te pel civil i que et vingui algú i digui nosaltres no vindrem a la boda per principis, perquè els nostres principis ens ho impedeixen. Tens principis? És a dir, un ateu té principis de dir jo no entro en una església, jo no vaig aquí. Aviam, jo penso que l'ateisme es basa en dues premisses bàsiques, i és per un cantó la llibertat de pensament i per altre cantó una interpretació racional del món. Per tant, diria que això comporta una certa tolerància. El fet que nosaltres respectem totes les opinions, sempre i quan aquestes opinions siguin respectuoses amb les persones i amb els seus drets, fa que puguem acceptar la possibilitat d'això que plantejaves. Si jo tinc un familiar directe que decideix casar-se per l'església, jo no tinc cap problema en assistir a aquesta església per anar a acompanyar aquesta persona en un ritual que per ell és important. Evidentment que jo no practico, el que no tindria sentit és que m'intentessin fer practicar. Al contrari, seria un absurd, no? Però per la mateixa regla de 3, em sembla una mica absurd que hi hagi algú que pugui dir que no va a un casament civil perquè ell és creient i no comparteix la possibilitat que hi hagi qui pensi que es pot casar per un vincle civil, no? Això ens
s'hauria de fer reflexionar sobre els temes de la tolerància i de la intolerància. Precisament, els dogmes religiosos moltes vegades acaben portant a la intolerància i això penso que és negatiu per tothom. Algú pot dir, hi ha hagut gent que ha mort precisament per defensar la seva fe i l'existència de Déu. Hi ha gent que ha mort per defensar la llibertat. Penso que precisament el punt de trobada de totes les cultures, de totes les formes de pensament, hauria de ser la tolerància. Intentar trobar punts d'aproximació per poder conviure en una societat en la qual hem d'estar tots. Llavors, si no ho enfoquem per aquesta via, difícilment podrem resoldre els problemes de la societat i de l'home. Ateus de Catalunya pressuposa que existeix ateus de Madrid, ateus d'Espanya, ateus de Castella i Lleó, ateus de Galícia... Ara per ara, a nivell organitzat, aquesta és l'única organització atea que existeix en territori espanyol. Hi ha altres organitzacions que manifesten en els seus objectius, en els seus estatuts, intencions de lluitar per una societat laica. Nosaltres també estem per aquesta via. Nosaltres no pretenem en absolut una societat atea, per nosaltres això seria demencial, precisament perquè estem a favor de la llibertat de pensament. El que pensem és que ha d'haver-hi un marc laic en el qual tothom pugui trobar el seu espai dintre d'una llibertat i d'una tolerància. Llavors, associacions que defensin el laïcisme sí que n'hi ha moltes, moltes no, n'hi ha unes quantes, però associacions estrictament que es defineixin com atees en aquests moments no. Diríem que aquesta és l'única. Joan Carles Marcet, d'Ateus de Catalunya. Fins un altre dia, si Déu vol. Moltes gràcies i esperem que sigui així. Doncs, adéu. Adéu.